Primer, hauràs de planificar els carrers tenint en compte la forma dels teus edificis i després hauràs de construir-los a les zones millor il·luminades de la ciutat. Benvinguts a París, la ciutat de la llum. L'any 1889, a París, es va celebrar la Gran Exposició Universal. De fet, París ja era coneguda per la seva il·luminació, per la seva xarxa de fanals de gas, però aquesta va ser l'excusa perfecta per meravellar el món amb la nova xarxa de llum elèctrica. En aquest joc t'encarregaràs de construir els edificis més ben il·luminats de tota la ciutat. Preparar una partida de París, la ciutat de la llum, és ben fàcil. Cada jugador tria un dels dos colors disponibles, el color taronja del sol o el color blau de la lluna. Agafa les 8 llucetes del seu color, les 4 fitxes d'acció del seu color i 7 xemeneies també del seu color. La caixa del joc és també el taulell de joc. El situarem al centre de la taula, posarem les 12 fitxes d'edificis a l'abast dels dos jugadors i distribuirem al voltant del taulell 8 de les 12 postals disponibles al joc. A les instruccions es recomanen que les primeres partides les juguem amb les postals d'accions bàsiques, que les distingirem perquè tenen una estrelleta al centre. Algunes de les postals requeriran que situem al seu damunt elements de joc addicionals, en aquest cas, per exemple, la fitxa del pintor. I a més, les postals poden o no tenir un segell. Les que tenen segell són les postals que al final de la partida poden donar punts addicionals als jugadors. Abans de començar a jugar, has de saber que les llucetes de llambordes estan dividides en 4 espais. Aquests espais poden ser de 4 tipus diferents. El primer tipus són les llambordes blaves, que pertanyen al jugador de la lluna. Sobre aquestes llambordes podrà construir el jugador que tingui la lluna. El segon tipus són les llambordes taronges. Evidentment, com pots deduir, sobre aquestes llambordes construirà el jugador del sol. Un tercer tipus de llambordes són les de color lila. Sobre aquestes podran construir tots dos jugadors, tant el de la lluna com el del sol. Finalment, hi ha un quart tipus d'espai. Són els espais dels fanals. En aquest joc, la llum és molt important, així que hauràs de construir els teus edificis a tocar de caselles de fanals. Els edificis que no estiguin il·luminats, a l'acabar la partida, no puntuaran. El joc es composa de 2 fases. A la primera, els jugadors poden fer 2 accions, o bé col·locar llucetes de llambordes, o bé adjudicar-se edificis. Si et fixes, en el taulell podràs veure unes marquetes blanques. Aquestes marquetes delimiten una quadrícula imaginària que forma el taulell de joc. Les llucetes de llambordes s'hauran de col·locar dins de cadascun d'aquests 16 espais. Així estaria bé. El que no es pot fer és col·locar una lluceta trepitjant més d'un d'aquests espais imaginaris. Segons diu el manual, el primer jugador serà aquell que hagi perdut la partida anterior de París. Si aquesta és la vostra primera partida, també el manual diu que el jugador inicial serà l'últim que hagi encès la llum d'una habitació. Per torns, els jugadors aniran posant o bé col·locant llucetes o bé reservant-se edificis. És aconsellable passar a la següent fase tenint 3 o 4 edificis reservats. Aquesta fase és molt estratègica. Has de pensar on vols col·locar les llucetes, en quin sentit, i fer-ho pensant en els edificis que vas reservant perquè has de preparar el terreny per després poder construir. La segona fase la començarà el primer jugador que hagi situat totes les seves llucetes de llambordes al taulell. En aquesta segona fase, els jugadors també poden triar entre 2 accions, o bé col·locar edificis o bé seleccionar algunes de les postals d'acció. Per col·locar els edificis, els jugadors hauran d'utilitzar només aquells espais del seu color o del color mixta i no podran ocupar cap dels espais on hi hagi un fanal. Els jugadors, després de col·locar una fitxa d'edifici, han de marcar-la col·locant al seu damunt una xemeneia del seu color. Així, arribat el moment de la puntuació final,
sabrem quins edificis pertanyen a cada jugador. La partida acabarà quan no es puguin col·locar més edificis i quan totes les postals d'accions hagin estat ja assignades. Arribat a aquest punt, es procedeix a la puntuació final. Comptarem 4 coses. Primer, els edificis il·luminats. Haurem de comptar la mida del nostre edifici, és a dir, quantes caselles ocupa el taulell, i la multiplicarem pel nombre de fanals que il·luminen l'edifici. Així, un edifici que ocupi 3 caselles i il·luminin 2 fanals puntuarà 6 punts. La segona cosa que comptarem seran els edificis agrupats. Mirarem quin és el conjunt d'edificis més gran de cada jugador i afegirem aquests punts al seu compte particular. També comptarem, però negativament, els edificis pendents d'assignar. Per cada edifici reservat i no construït, perdrem 3 punts. Finalment, mirarem quines postals ens donen punts addicionals, mirarem si complim les condicions i sumarem els punts corresponents. Com heu vist, les postals d'accions són una part important del joc. Us explicaré a continuació quins són els beneficis que otorguen cadascuna de les postals. Qui reservi aquesta postal podrà canviar un dels edificis reservats i que no hagi utilitzat per un altre que a la primera fase no hagi triat ningú. En quan fem el canvi, haurem de jugar-lo directament seguint les normes habituals, és a dir, sobre llambordes del nostre color o de color mixta. Per guanyar el benefici d'aquesta postal, s'ha de reservar prèviament. En un torn posterior podràs col·locar un dels teus edificis tapant un espai de fanal i, ara sí, donaràs la volta a la postal per indicar que ja ha estat jugada. El jugador que fa l'acció d'aquesta postal agafarà la fitxa de jardí i la col·locarà seguint les normes habituals, perquè a tots els efectes aquesta fitxa comptarà com un edifici de mida 2, així que no t'oblidis de marcar-la afegint una xemeneia del teu color. Qui reserva aquesta postal no tindrà penalització sobre els edificis que tingui pendents de construir. Aquesta acció et permet agafar la fitxa de pintor i col·locar-la en una casella del teu color. Al final de la partida guanyaràs 2 punts per cada fanal que estigui situat a l'àrea ocupada pel pintor. S'entén que l'àrea queda delimitada pels edificis i els límits del taulell. Aquesta acció també es juga en 2 temps. En primer lloc, es col·loca una fitxa d'acció i s'agafa la lloseta de llambordes mixtes. En torns posteriors podràs tapar un espai de color de l'adversari i construir al seu damunt edificis o fonts. En aquest cas, pots agafar la fitxa d'edifici annex i posar-la immediatament en un espai del teu color i que estigui en contacte amb un dels teus edificis. De fet, la fitxa d'edifici annex augmenta en 1 la mida del teu edifici. Aquesta és la darrera de les postals d'accions bàsiques. El jugador que realitza aquesta acció agafa la lloseta de fanal i la col·loca en qualsevol dels espais del seu color. Us comento ara què fan les 4 postals d'acció opcionals. El jugador que tria aquesta postal pot col·locar la lloseta del gran fanal cobrint un espai de fanal. Aquest fanal és especial perquè il·lumina més que la resta. La llum d'aquest fanal afecta a totes les caselles que indica la postal. S'ha de tenir en compte, però, que un edifici farà ombra als altres edificis que estiguin darrere seu. Aquesta postal et permet recollir la fitxa de la ballarina i posar-la en un espai del teu color. Quan acabi la partida, guanyaràs 1 punt per cada espai lliure dins de l'àrea que ocupi la ballarina. Aquesta acció et permet agafar la fitxa d'estàtua i col·locar-la al damunt d'un espai del teu color. Has de tenir en compte, però, que quedi un espai lliure al davant de l'estàtua. De fet, a l'acabar la partida, puntuarà pels espais que quedin lliures al voltant, tal com s'indica a la postal, sempre que l'espai del davant segueixi lliure. El jugador que triï aquesta acció ha d'agafar la fitxa de la font i posar-la sobre espais propis o mixtes. Al final de la partida guanyarà 3 punts per cada edifici que estigui en contacte amb la font. Què? T'animes a fer una partida?